l'ús d'Ildefons Cerdà de l'Eixample la va convertir en una cruïlla central que s'ha anat adaptant als temps. Aquesta història va passar aquí. Estem tot just a la cruïlla entre el Passeig de Gràcia i la Diagonal, al costat d'una plaça anomenada històricament dels Cinc d'Oros o del Llapis. Una plaça que està absolutament farcida d'històries divertides. Justament el Passeig de Gràcia era simplement el camí que anava des de les muralles de Barcelona fins a la Vila de Gràcia. Per tant, no era cap encreuament aquesta zona on estem. Però quan Ildefons Cerdà dibuixa la nova ciutat de Barcelona, una de les coses que fa és dibuixar la Diagonal. A principis del segle XX ja es veu que això s'ha d'urbanitzar seriosament. I una de les coses que es decideix fer és, on estem ara, just al centre, una gran plaça rodona amb uns fanals i al voltant quatre rodones més petites que emmarquen aquest conjunt que s'hi podia passejar. Clar, això vist des de l'aire representaria uns cinc d'oros, aquesta carta tradicional de la baralla, que per tant donaria aquesta sensació que aquesta plaça és un cinc d'oros. Ràpidament la plaça va constituir-se amb aquest nom dels cinc d'oros de manera popular. Posteriorment es va edificar aquest monòlit que seguia les línies orientalistes típiques de principis del segle XX per tal d'intentar donar-li un aspecte més monumental a la plaça. El que passa és que no se sabia molt bé què fer amb aquesta plaça i llavors el nom de Cinc d'Oros va canviar i la gent va començar a dir-li el Llapis, enfotent-se naturalment de l'aspecte del monòlit. Durant la República es va decidir homenatjar el primer president català de la Primera República, Francesc Pi i Margall, i donar-li el nom de la plaça. I es va decidir que es posaria una estàtua commemorativa de la República. Es va fer un concurs i llavors van arribar a la final dos grans escultors de l'època. Un era el Vilar Domat i un altre era el Francesc Marès. Finalment va guanyar el Vilar Domat i la van posar aquí. Va haver una gran inauguració, però clar, va arribar la guerra. I tot just a l'acabar la guerra era una plaça dedicada a la República amb un monument a la República. Les autoritats franquistes van treure ràpidament aquell monument i van posar-hi a sobre tot de l'obelisc un aguilot immens per representar els feixistes. Però clar, la gent li deia, a l'aguilot li deia el lloro, i es va començar a convertir a la plaça del lloro. Els franquistes se'n van adonar que allò era ridícul. Van treure l'aguilot i Marès va inventar la història de que durant la dominació republicana dels rojos ell havia estat construint una escultura a casa seva que representava la victòria dels franquistes, cosa que era absolutament mentida, perquè ja la tenia feta des d'abans. Perquè aprofitava que l'estàtua franquista, l'estàtua de Marès, tenia un braç aixecat. Un braç aixecat així que ell li va tancar la mà perquè semblés que fos el símbol de la salutació feixista. L'any 40, quan es va inaugurar la nova estàtua, diguem-ho així, el bisbe, quan la va veure, es va escandalitzar, perquè, esclar, l'estàtua de la victòria franquista feta pel Marès anava despullada. Llavors el Marès, que era molt hàbil, se'n va adonar d'això i va dir: no es preocupi, il·lustríssima, que jo això ho soluciono. I va esculpir una mena de llençol de pedra que tapava els pits de la senyora Victòria, amb la qual cosa el bisbe es va quedar molt més tranquil i per això el Marès va tenir l'estàtua de la República transformada formada en l'estàtua de la victòria franquista posada aquí a la plaça dels Cinc d'Oros. En els últims anys, aquesta plaça s'ha convertit en una imatge icònica de Barcelona, sobretot arran de les darreres manifestacions multitudinàries, on sempre una de les fotos clàssiques és l'obelisc ple de gent al voltant. De fet, la plaça és tan popular que també s'ha transformat i s'ha transformat en el nom. Està en procés de transformació de nom de Joan Carles I, que se l'havia posat just després del 23F del 81, a nom de Cinc d'Oros, que és el nom tradicional i on em sembla que els barcelonins ens podem sentir més identificats.